Una de les proves atlètiques amb més història de Catalunya no se celebrarà enguany. La cursa de l'Espluga ajorna l'edició número 43 per la incertesa sanitària i la possible prohibició dels esdeveniments massius els pròxims mesos. La cursa, que l'any passat va plegar prop de mig miler de participants, havia de celebrar-se l'1 d'agost, dins el marc de la Festa Major. Tant el Club Atlètic Espluguí com l'Ajuntament creuen oportú cancel·lar la cita d'aquest 2020 per evitar un nou risc de propagació de la Covid-19.